ja és una cançó que es farà al final del Sant Jordi, el dia 21 de maig, al Palau Sant Jordi de Barcelona, totes les corals, més de 2.600 nens cantant, i vosaltres també. Per tant, anem a cantar una cançó que es diu Cantar Junts. Aquí la senyora directora, aquí el pianista i aquí una circumstància. Com vulgueu. Thank you.